amb en Fernando, el que hem fet és un decalaix per cadascuna d'aquestes indústries, quin és el nivell de complexitat interna que tenen. Perquè dins de la indústria química hi ha tot un rang d'intensitat des de més nivell de sofisticació fins a menys. I en funció d'en quin punt estem, les diferents zones del territori es veuran més o menys afectades. A més, el que podem fer és una anàlisi de risc. Si nosaltres comparem les sèries històriques, per exemple, dels últims 20 anys, com hem fet en aquest cas, en el cas de Catalunya, i analitzem les interrelacions que hi ha entre sectors d'indústria, el que veiem és que hi ha alguns sectors d'indústria, d'inversió en recerca, en transferència de tecnologia, en innovació, en formació de les persones, en creació de districtes o de clústers industrials avançats, tecnològics, etc., o en el repartiment d'aquest creixement en el territori, el que veiem és que aquesta anàlisi il·lustra que algunes indústries arrastren d'altres. Per exemple, quan hi va haver la indústria armamentística, inclús la pròpia indústria aeronàutica als Estats Units, van dissenyar el punter làser més avançat, això va acabar tenint conseqüències que en diuen ripples down the stream, una mica positives, per exemple, per la laser eye surgery, que és la cirurgia ocular que permet corregir la miopia que avui en dia moltes persones fan servir i que alguns en parlaven aquí abans. Què podem fer nosaltres? Amb aquest model nostre podem dibuixar quina és la competitivitat, per exemple, de l'economia de Catalunya amb els diferents sectors, podem distribuir el nivell d'oportunitat versus el nivell de complexitat econòmica, els nodes en blau seria el coneixement actual de Catalunya, com més complex és més sofisticat, com més oportunitat més interessant o més fàcil, diguem-ne, i el que veiem és que podem fer, com si talléssim un pernil o un meló, diferents anàlisis d'escenaris de futur de com hauria de créixer l'economia i com hauria de créixer el coneixement. Per exemple, en aquest cas, nosaltres podem generar 3 escenaris de futur diferents. Un primer escenari aquí a la dreta, molt conservador, que el que digui és, molt bé, tenim aquest coneixement, anem en el coneixement immediatament contigu, que tenen els nostres veïns del sud de França o que tenen els nostres veïns de Suïssa, molt similar, una mica més sofisticat. També podem fer el nivell de graduació intermig, que és un nivell de sofisticació intermig, o ser més agressius i dir, no, volem fer un salt qualitatiu amb el nostre know-how col·lectiu i amb el nostre desenvolupament com a societat. I, per tant, en funció de com triem de ser el risc, però també el benefici, tindrem uns resultats o uns altres. Sense aquesta anàlisi, el que passa és el que dèiem, que reparteixen i no donen. Amb aquests anàlisis ens podem centrar, com a mínim estar en control de quina és la nostra situació, tenir un perfil, un retrat del nostre territori, del nostre know-how col·lectiu i saber on volem anar. Realment, fins ara no hem vist cap altre equip de recerca que faci aquest tipus d'anàlisi. Entrant en el que dèiem